Molt bona nit, Ontinyent comptarà amb un parc inundable i una zona verda de 9.000 metres al barri de Cantereria. El projecte presentat pel vicepresident i conseller Illueca dona una solució global per adaptar la ciutat a la realitat climàtica i evitar desgràcies com les ocorregudes al 2019 i 2020. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Ontinyent presenta el projecte de parc inundable de Cantereria que inclou la creació d'un espai verd. La Generalitat adquireix 5 immobles i estudia la compra d'altres 17 al casc històric de Xàtiva per a destinar-los a lloguer jove. La Biblioteca Municipal de l'Alcúdia de Crespins pateix una remodelació integral que millora la seva accessibilitat i sostenibilitat. El proper dilluns 6 de març entra en vigor l'ampliació de la targeta Suma a tot l'àmbit de Rodalia de Renfe per a València i Castelló. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, transformar el barri de Cantereria d'Ontinyent en un parc inundable per donar solució de manera natural a les inclemències meteorològiques. Aquest és el projecte presentat que necessitarà d'un nou conveni signat entre Generalitat i Ajuntament, aquest de 800.000 euros. Una solució global per adaptar la ciutat a la realitat climàtica. Així es presenta el projecte del Parc Inundable de Cantereria, que convertirà Ontinyent en tot un referent europeu en la reducció de l'impacte ambiental a les ciutats. El vicepresident segon i conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Héctor Illueca, ha visitat aquest barri on estan desenvolupant-se actuacions urbanes per a revertir els danys ocasionats pels temporals del 2019 i 2020. Crec que tots som conscients de que vivim enmig de circumstàncies climàtiques noves que així s'han patit especialment amb la Dana i amb Glòria, amb temporals que han posat en risc la vida i les propietats de moltes persones, i en aquest sentit aquest projecte és un avanç perquè els donarà seguretat i millorarà les seues condicions, però alhora crec que és transcendent per al municipi en el sentit de que implicarà un parc de grans dimensions que tota la ciutadania podrà gaudir i que farà més habitable l'entorn. L'actuació suposa l'adquisició i demolició dels habitatges amb alt risc d'inundació, reallotjament de famílies i la creació d'una zona verda. Presentar el que definitivament serà el projecte de conversió de la zona de la Cantereria en una zona verda inundable. A més, estem parlant d'una inversió molt important, ja que ha hagut que adquirir 44 immobles, ha hagut que adquirir també tot el talús i s'han realitzat tres tipus d'obres. D'una banda, l'estabilització del talús, d'una altra banda, les demolicions de totes les vivendes que prèviament existien i, finalment, ja amb uns 700.000 euros aproximadament, la conversió de tota aquesta zona d'antigues vivendes en una zona verda. En total estem parlant d'una inversió de 4 milions d'euros, dels quals la vicepresidència segona ha finançat 2 milions i, bueno, nosaltres el que volem és, sobretot, donar les gràcies a la Generalitat, perquè a través de la vicepresidència segona el que ens ha permès és fer viable allò que pensàvem que era una absoluta necessitat per a la ciutadania d'Ontinyent. En aquest sentit, el conseller ha anunciat la pròxima signatura d'un conveni entre ambdues administracions, que suposarà una inversió de 800.000 euros que sumen als 1.200.000 euros ja invertits per la Generalitat. Parlem d'inversions importants per a la Generalitat Valenciana, 800.000 euros només en 2023, que se sumen al 1.200.000, que ja s'han posat en joc per a fer realitat aquesta obra i que crec que demostren el compromís d'aquesta vicepresidència amb el municipi d'Ontinyent i que són fons que al final serviran per a millorar les condicions de la gent. L'actuació combina l'eliminació de risc residencial derivat de la inundabilitat del lloc. L'objectiu del projecte ha sigut, per una part, interceptar totes les aigües d'escorrentia que baixen des del poble cap a aquesta zona en dos canaletes que vertixen bé a la red de sanejament o bé al riu, a un barranc, ¿vale? I en segon, estabilitzar els talusos. Entonces s'han desmuntat, s'ha fet molt de moviment de terra,
s'han marejat més de 2.800 metres cúbics de terra, s'han fet talusos estables i finalment s'ha fet un tractament del talús en una malla de triple torsió i polietileno. Per què? Per fijar els fins i mitjançant una hidrosiembra es queda implantades espècies herbàcies i arbustives mediterrànies perquè creixen sobre aquesta malla de protecció. A més, es plantaran una quarantena d'arbres autòctons per tal de fixar correctament tots els caps dels talussos. Finalment, es construirà un mur de contenció d'escullera que arreplegarà els possibles derrubios que no puga suportar la malla i que no pugui suportar la malla, no, que cauen per baix de la malla i al mateix aquest mur d'escollera protegís de les futures inundacions la base del talut, per assegurar que aquest talut ja queda totalment estabilitzat pues, per moltíssims anys. A més, es recuperarà l'espai cap al riu, una intervenció de dos nivells d'actuació, amb una primera cota inferior de pradera natural amb vegetació de bosc de ribera. Que serà una pradera totalment inundable i que és una part totalment integrable al cauce del riu, i unes cotes superiors que són que generades per la topografia dels mobles existents, per les petjades de les persistències, que on es dissenyen o es projecten espais d'esbarjo o espais de recorreguts per la base del talús que van adaptant-se a aquesta topografia. Prèviament a la visita i presentació del projecte, el vicepresident ha mantingut una reunió de treball on s'ha parlat del Pla Conviure, en el qual la vicepresidència destina 1,7 milions d'euros a la reforma i ampliació del Museu Tèxtil Fase 2 i Centre de Formació. Altres 3 milions per a la regeneració del barri de la Vila, el Sarru de la Vila i Raval, la Rur de Poblenou, millores en habitatges públics, l'oficina Xaloc d'habitatge, entre altres accions. Tot això amb una previsió total d'inversió de 7,5 milions d'euros en aquest municipi. I altre projecte interessant, innovador i fruit de la participació ciutadana és el que està realitzant la Generalitat Valenciana en Xàtiva, amb la compra d'habitatges al seu casc antic per a destinar-los als joves en règim de lloguer a preus assequibles. Ja s'han adquirit 5 immobles i s'estudia la compra d'altres 17. La Generalitat Valenciana ha adquirit 5 habitatges al nucli antic de Xàtiva amb l'objectiu d'incorporar-los al seu parc públic, rehabilitar-los i, posteriorment, gestionar-los en règim de lloguer per part de l'entitat valenciana d'habitatge i sòl, destinant-los als joves. Un projecte interessant i innovador que és de la proposta efectuada per part de l'Associació Amics de la Costera als pressupostos participatius de la Generalitat, en la quan les va sol·licitar l'adquisició de 50 immobles en aquesta zona per oferir-les a uns preus assequibles als menors de 35 anys. Un projecte que va estar sol·licitat en el seu moment per l'Associació Amics de la Costera i que va ser un dels projectes guanyadors dins d'aquests pressupostos participatius. Des del moment en el que s'assignen els recursos que estaven en l'entorn dels 3 milions d'euros, se marquen una sèrie d'objectius en aquest projecte, entre els quals pues, estava la possibilitat de l'adquisició d'edificis, d'immobles del nucli antic, amb la seva corresponent rehabilitació, per a la ficada per a la construcció d'habitatges que després estigueren ocupats per els joves de la ciutat, de la comarca, etcètera, etcètera. Val? En aquest marc s'han fet una sèrie d'actuacions en l'exercici anterior, en l'exercici 2022, en una primera fase, que ara us explicarà Alejandro, i s'està treballant ja en la fase actual de l'exercici 2023. Durant la primera fase iniciada el passat 2022, es va construir el model per a la intervenció de l'augment del parc públic i s'adquiriren aquests primers 5 immobles per a dotar-los de 10 habitatges, amb una inversió de 280.000 euros. En aquest moment s'ha iniciat el procés de la valoració, estimació, adequació i rehabilitació d'aquests immobles.
L'estimació d'inversió ascendís als 893.000 euros. Estem parlant d'en una primera fase hi ha una previsió d'inversió de 1.100.000 euros per a la compra i una segona part posterior l'adequació i rehabilitació d'aquests immobles. A més, ja s'està estudiant la compra d'altres 17 immobles per un valor aproximat d'1 milió d'euros. Que entenem que la compra d'aquests 17 immobles podrem assolir l'objectiu marcat en els pressupostos participatius d'augmentar aquest parc públic d'habitatge destinat per a gent jove en el nucli històric de Xàtiva d'entre 45 i 50 habitatges. Un projecte amb molts avantatges, ja que promou l'emancipació juvenil, impulsa un relleu generacional a la zona, a més que conserva el patrimoni, activa social i econòmicament el nucli antic i crea ocupació. La importància del programa que té per a la Generalitat, perquè entenem que té tres vessants positives. En primer lloc, regenerem el casc antic de Xàtiva, un nucli històric, en aquesta col·laboració que hi ha hagut des de l'inici per part de l'Ajuntament i la Generalitat, en el marc d'altres programes com els programes Arrus, per a aquesta millora d'un centre històric simbòlic com és el de Xàtiva, però també augmentem el parc públic d'habitatge. N'hi ha una gran demanda de necessitat de parc públic d'habitatge tant en el municipi de Xàtiva com en la comarca de la Costera, i per últim li donem d'alternativa habitacional a la gent jove, que és un dels demandes d'habitatges que més necessiten d'aquesta predisposició per part de les administracions a augmentar el parc d'habitatge en règim de lloguer assequible. Cal recordar que el nucli antic de Xàtiva és el segon més gran de la Comunitat Valenciana després del de València Ciutat, sent declarat conjunt històric artístic en 1982. Una biblioteca municipal més accessible i eficient és el que ha aconseguit l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins amb una inversió de 250.000 euros provinents d'administracions superiors. El que queda ara és la col·locació de plaques solars al sostre. L'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins ha finalitzat les obres de millora integral i accessibilitat de l'edifici de la Biblioteca Municipal, que alberga a més l'Espai Jove, l'Espai Violeta i la Sala Generalitat. Una actuació de 250.000 euros d'inversió total que es completarà amb la instal·lació de plaques solars al sostre. La biblioteca és un edifici de l'any 70 que es va fer en aquella època i ja necessitava una rehabilitació íntegra de l'edifici. El més important és la mobilitat que hem introduït a l'edifici, que no tenia ascensor, no tenia accessibilitat per a la gent de mobilitat reduïda, els vàters per a persones en mobilitat reduïda també que puguen gastar, l'espai jove, l'espai violeta, les luminàries que hem fet en tot l'edifici, i el que hem fet és una rehabilitació per a un ús més eficient, i també al final el que anem a fer és que sigui autosuficient energèticament parlant, perquè anem a posar unes plaques solars i modernitzar l'edifici com s'ha vist en el reportatge. Així que anem a enumerar totes les actuacions executades. Pel que fa a la millora de l'accessibilitat a la primera planta, amb un pressupost de 189.592 euros, les obres han consistit en l'eliminació de tots els obstacles que reduïen la mobilitat i la instal·lació d'un ascensor. Com no es disposava d'un espai interior, s'ha construït un annex a l'exterior de l'edifici per ubicar la caixa i l'accés. A més, han adaptat els serveis a la normativa, s'ha substituït la fusteria exterior per dotar-la d'estanquitat i s'ha impermeabilitzat les cobertes per resoldre les filtracions. Altres intervencions han estat la reparació dels voladissos de les llàceres de la façana posterior, el canvi de la instal·lació elèctrica i la pintura de la façana. I com ja hem avançat a totes aquestes millores, es sumarà ben aviat la col·locació de plaques solars.
La inversió total ha sigut de 250.000 euros. Ara, el que sí que faltaria serien les plaques solars, que estem a punt de licitar-les per arredonir el que seria l'obra. Hi ha sigut 250.000 euros, dels quals 25.000 venen de la Diputació de València per a les plaques solars, 40.000 per a l'ascensor d'accessibilitat de la Generalitat Valenciana i la resta de pressupost així de fons propis de l'Ajuntament de l'Alcúdia Crespins. Una gran i important actuació que fa que la localitat de l'Alcúdia de Crespins compte amb serveis públics de qualitat per a tota la ciutadania, alhora que aconsegueix altre edifici autònom eficaç i sostenible. La targeta Suma s'amplia i a partir del dilluns que ve també podrà ser utilitzada a les Rodalies de València. Fa un any es va implantar, però només a l'àrea metropolitana de València i ja va suposar un estalvi del 55%. En aquest temps s'han venut 5,5 milions de títols. La targeta Suma, que fins ara només es podia utilitzar a l'àrea metropolitana de València, augmenta les seues prestacions. A partir de dilluns que ve, 6 de març, entrarà en vigor per a poder viatjar també en Rodalia de València i Castelló. Una mesura que beneficiarà a 1,8 milions de persones a través de les 65 estacions en les quals es podrà utilitzar i que farà més còmode, senzill i barat de desplazarse en transporte público. Creo que es un paso adelante en todo lo que es la integración de los servicios de transporte a favor del ciudadano. Nosotros lo que queremos es alinear a todos los operadores para que consigamos la mejor conectividad, viva donde viva cada persona. Cohesión social y cohesión territorial. Cohesión social que logramos también gracias al abaratamiento de los precios de los billetes, que en este momento están el 50% en general, el 80% en algunos casos y el 100% en el caso de los jóvenes. Por tanto, es un transporte absolutamente accesible. Estamos con ello afirmando nuestra posición a favor de lo que es el planeta, lo que es la lucha contra el cambio climático y sobre todo también la sostenibilidad social. En concret, de les nostres comarques, l'ampliació de Suma beneficiarà els usuaris de les estacions de Gandia, l'Alcúdia de Crespins, Moixent, Montes, Amplatxa i Grau de Gandia, Tavernes de la Valldigna, Vallada, Xàtiva i Xeraco. Un avanç molt important en la mobilitat urbana en transport públic, ja que amb una única targeta es pot viatjar en Rodalia o en els transports que gestiona la Generalitat, com ara metro i autobusos interurbans amb un transport gratis inclòs. També es veuran beneficiats per la reducció de preus que suposa aquesta integració tarifària entre un 10% i un 52% de rebaixa. A més, cal destacar que aquesta mesura també confluirà amb altres aprovades, com saben, derivades del context que estem vivint d'inflexió, com per exemple el descompte addicional del 50%. Però vull destacar que Suma Plus va més enllà del context actual. L'objectiu és afavorir l'ús del transport públic, siga quina siga la situació. El que estem implantant és una política estructural de la que tots i totes es puguen beneficiar al llarg del temps sense dependre del context econòmic. Perquè amb aquesta mesura els usuaris ja no tindran que distingir entre operadors, ara només tindran que decidir quina forma de transport públic els convé més, pagant exactament el mateix, independentment de la manera que s'utilitza, afavorint així la intermodalitat i amb transports gratuïts. Aquesta targeta ja va suposar un estalvi important d'un màxim del 55%. Després d'un any d'implantació, s'han venut 5,5 milions de títols Suma i s'han registrat 70,5 milions de viatges. La borrasca Julieta farà que demà encara baixen un poc més els termòmetres amb 0 i 1 de mínima. De màxima 14 per a Xàtiva, 11 per a Ontinyent i 12 en Énguera. La jornada serà prou assolellada. Un fred també intens a les comarques costaneres on la probabilitat de pluja es situa en un 40%. Gandia registrarà 5 de mínima i 11 de màxima i Dénia 2 i 12 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, intervals nuvolosos és el que ha captat Sergio Llorenç aquest matí al terme de Bocairent.
un dels pobles més bonics de les nostres comarques. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.